Hem parlat del Mallorca, ara també ho farem del Fisgem. Ella bona cop perquè el futbol sala és el segon esport més seguit aquesta temporada a la nostra illa i els manacorins estan de moda. El Fisgem bona cop ha passat en nota el primer test de la temporada. Els mallorquins ocupen la setena posició i podrien disputar per primera vegada la Copa d'Espanya. Un dret que només tindran els 8 millors de la primera volta. Però l'objectiu del Fisgem, l'objectiu principal, és salvar la categoria i ara mateix les places de descens ja són 10 punts de distància. Tot això no ha passat desapercebut per ningú, tampoc pel president de la Lliga Nacional de Futbol Sala. Javier Lozano va veure en directe l'empat a 2 del Fisgem contra l'Inter Movistar i tot són bones paraules pel club mallorquí. Aunque conozco el método de Pato, pero me ha sorprendido mucho Fisgem. Agradablemente un equipo muy ordenado, que con sus recursos obtiene mucho petróleo. Que tenéis un colchón de puntos que, bueno, pues posiblemente con 2 victorias o 2,5, hablamos de copa. Y eso para un proyecto joven como este es una inyección de autoestima y de moral tremenda.